La visita de l'alcalde de Barcelona al districte de Sants Montjuïc va tenir dos protagonistes. I és que Joan Clos no va ser l'únic que es va endur l'atenció dels mitjans informatius. El col·lectiu Ocupa també va aprofitar aquesta jornada per fer sentir el seu malestar. Els joves van esperar la sortida de l'alcalde de l'Institut Emperador Carles per demanar que s'aturin els desallotjaments. I és que després dels dos desallotjaments que es van produir la setmana passada als carrers de Sants, ara sembla que li ha tocat el torn a l'antiga fàbrica AMSA. Després de dos anys d'ocupació, ara aquest espai s'enfronta a un ordre de desallotjament que es pot aplicar durant aquesta setmana. Segons el col·lectiu Ocupa, al no haver-hi una data fixa s'eviten concentracions i la policia pot actuar molt més fàcilment. Aquest tipus d'ordre ha estat fet per no voler afrontar-se a un recolzament que tinguéssim davant d'un ordre de desallotjament en dia i hora, tal com va passar els altres dos cops, no? En el que la quantitat que hi havia davant de l'AMSA va evitar que poguéssim desallotjar. Durant el transcurs d'una roda de premsa al Centre Social de Sants, els ocupes van sostenir que ha estat el propi districte de Sants Montjuïc el que ha provocat l'ordre de desallotjament. Segons ells, el consistori va enviar al jutjat un informe tècnic on sol·licitava el desallotjament a causa del mal estat de l'edifici. L'opinió dels ocupes també la comparteixen alguns dels veïns de Sants. Tenim present que estem parlant d'una interferència directa entre tècnics de l'Ajuntament que donen a la part diem, jurídica uns informes i automàticament aquests informes provoquen el desallotjament. Perquè entenem que és un espai que està afectat per via judicial per a una ocupació i en tot cas ben expressat, més ben expressat o no tan ben expressat, el que sí que volem dir amb aquest document és que no té de servir per excusa per la propietat, el fet de mantenir allò com està pel fet que estigui ocupat. Això és una excusa per nosaltres, no estem en absolut contraposats que l'Ajuntament, si vol fer-ho, com ho fa en molts altres llocs, i no té cap problema per fer-ho, faci una intervenció i arregli la façana d'aquests dos edificis que estan a costat del nostre. Això és cap problema per nosaltres. I ho veiem com una excusa per fer-nos fora. No? Fa una setmana el regidor del districte Pere Alcubé va enviar una carta a la jutgessa que instrueix el cas on s'ofereix com a mediador entre els ocupes i els propietaris de l'antiga fàbrica. Segons la proposta d'Alcubé es pot negociar una solució de l'espai ocupat, sempre que es solucioni el mal estat de l'edifici i s'enderroquin les parts més afectades. El que es planteja en aquest moment és que es té de solucionar els temes de seguretat pels vianants i per l'escola, això és innegociable, però que tot l'altre és possible arribar a un acord. Sembla que l'Ajuntament ahir va presentar una carta als jutjats demanant que no es tirés endavant els jutjaments, sinó que es fes aquesta intervenció en els edificis dels números 21 i 23. No sabem si això és una forma de rentar-se les mans de l'Ajuntament o realment és una intenció de fons de que no vol fer-los fora. No està clar, això no està clar i nosaltres, després de tot el que ens ha passat amb el districte, de totes aquestes tergiversacions de rere mà que hi ha en l'expedient judicial, no confiem en la paraula del districte. No? Aquesta és la tercera ordre de desallotjament ara que s'enfronten els ocupes de l'AMSA. Tant si es fa efectiva l'ordre com si finalment s'aconsegueix arribar a una solució negociada entre les parts. Tot fa pensar que durant els propers dies es sabrà quin és el futur d'aquesta antiga fàbrica de Sants.